passi el micro. Els hi pregaria, doncs, concisió en les paraules, entre 3 i 4 minuts. Sí, no, màxim, no, és... d'acord. Hola, bona tarda. Bueno, el primer lloc era parlar sobre el carrer Sant Baltasar. El carrer Sant Baltasar. Sí, perquè quan van fer la remodelació aquella que van fer d'Andalusia, Sant Baltasar, que ho van arreglar tot molt bé, en principi van dir que el carrer Sant Baltasar hi va ser peatonal. Després l'ha deixat semi-peatonal. Vale. Això ja sé que no es pot modificar, però el que sí que si jo demano, sisplau, si se podria posar uns pals d'aquests que es posen. Sí, perquè saps el que passa? Que en què posa una senyal de prohibit aparcar, allà aparca tothom, a banda i banda. Llavors, clar, venen els gossos, es pixen, es caguen, i clar, quan ve el personal de neteja, pues no pot rentar bé, perquè n'hi ha cotxes, motos, i és simplement demanar a veure si se podria posar uns pals d'aquests perquè no puguin ser aparcar. I després, en segon lloc, que a veure si podien donar una explicació sobre la fase aquesta que queda de les vies, d'aquest territori, que com anirà, com no anirà, i bueno, perquè estem preocupats tots els del barri, estem preocupats de com va tot això. Res més. Val? Moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies. Perdó, una pregunta. No s'aprova l'acte anterior? Ah, sí. No, la meva pregunta és aquesta. Sí, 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 té raó. Doncs la tenen aquí dipositada i doncs la poden consultar. Esperarem que siguin les 7 perquè tothom en pugui... No, perquè com que es va convocar en 48 hores, no la puc aprovar perquè ja costa el 28 de març. I fins que a mi la regidora Gala Pim em digui... Li passo la paraula. Perdó, em digui si és legal o no aquesta convocatòria, llavors ja l'aprovaria. Bé, doncs... Secretari. Bueno, bona tarda a tothom. És un aspecte que està regulat en el reglament intern del districte. O sigui, jo no l'aprovo perquè el dia 21 vaig ser acte de presència. Es va convocar en 48 hores. Jo estic esperant que la regidora que porta el districte em convoqui, que es diu Gala Pina, em sembla. Si és legal o no és legal. Convocar una cosa en 48 hores. Ara mateix. En quant el que es diu, demana vostè de la convocatòria. Em permet, sisplau. El que vostè demana de la convocatòria, el reglament intern del districte estableix que la celebració de l'audiència pública es publicitarà amb suficient antelació. Ho sento, però... És que és important que quedi reflectit el que es diu a efectes que després pugui constar en acte, com qualsevol dels assistents i de la mesa pues demanarà que ha de ser així, naturalment. Dic que el reglament intern del districte estableix que la celebració de l'audiència pública, la seva convocatòria es realitzarà amb la suficient antelació. Senyor secretari, la regidora del districte té un burofax meu de l'endemà de... A veure... Ara, senyor... Sí, ja em deixa acabar, ja l'acabo d'explicar, i que és que es publicarà amb la suficient antelació en els equipaments i locals municipals, a més de les vies habituals, webs, correus, etc. etc. No s'estableix res més absolutament. A veure, senyora, anem a veure. Vostè... No m'ha deixat acabar, a veure. El tema de l'acte s'ha d'aprovar abans de l'inici de la sessió, efectivament, té raó que no l'he presentat, però està depositada aquí l'acta i donem la possibilitat que les persones que vinguin a la set perquè haguessin pogut tenir la convocatòria incorrecta, doncs que la puguin revisar i fer les aportacions. Això és un tema. El tema de l'antelació, l'article aquest que tenia el secretari sobre
la composició i funcionament de l'audiència pública, diu dues coses que crec que són importants aquests efectes. La primera és que els grups polítics rebran l'acta de la sessió anterior i les respostes per escrit com a mínim 48 hores abans de la celebració de l'audiència pública. Els grups polítics, no sé si vostè no és cap grup polític. I després diu que la celebració de l'audiència pública es publicitarà amb suficient antelació en els equipaments i locals municipals, a més de les vies habituals. L'acte es lliurarà que ho hagin reclamat per escrit. D'acord, perdó. I després diu que l'acte es lliurarà com a mínim 24 hores abans de la celebració a les persones interessades que ho hagin reclamat per escrit anteriorment i la resta ho tindrà en la mateixa sessió. Exacte, la regidora ho té, perquè jo vaig parlar amb el secretari i em va dir que era cosa de la regidora. I automàticament, el 9 de juny, el 9 de març, vaig fer un burofat a la regidora i encara es veig com ho té. Bé, d'acord, bé, doncs... Perdó, jo tinc l'acte de vostè, amb una pàgina web meva, minutes de l'Ajuntament de Barcelona. La senyora Balduque li dona apoyo a la nova directora que l'ha conegut. Per això jo em vaig enterar-me de l'acte i la tinc al meu poder. Bé, doncs, vale, llavors, senyora, d'acord, fem una cosa. És a dir, el secretari, no sé si vol fer alguna puntualització, però en tot cas no cal. Vostè té l'acte i de cara al futur sabem que tothom té dret a disposar de l'acte aquí i si es demana prèviament, amb antelació es pot fer arribar. Jo vull que consti en acte. I constarà en acte. Jo no aprovo l'acte, bueno, no aprovo l'acte del 5 de maig, fins que a mi la senyora Gala Pi, si és responsable de tot això, em digui si és legal o no és legal. D'acord, bé, doncs passem a la següent paraula, que és la senyora Montse Casabó, sisplau. Volia parlar d'unes obres que volen fer en els jardins de Can Ferrero. Van edificar, sembla ser una ampliació dels serveis socials o del centre cívic, no sabem ben bé. I després també hi ha una part que és de terra que la volen en cemento. I allà precisament les criatures estan jugant, hi ha una per bàsquet, jugant al futbol, i voldria saber ben bé aquestes obres, quan es faran, i després que l'obra aquesta treurà la visibilitat en els veïns que donen a la part de Can Ferrero. És això. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies. La següent paraula... La senyora Elena García Romero. Bona tarda a tothom. Li torno a preguntar per les faroles desaparegudes i existents. Prova de que foren, que va ser entregada per mi fotos publicades en el llibre La seu del districte, del senyor Albert Torres. Me van contestar que no les trobaven. I què pensen fer? Jo quan no trobo una cosa que han depositat o que m'han deixat a casa, intento buscar-les i més a més cuidar, sobretot de tornar-les. Ja sé que les van desmuntar per reparar-les, però no el seu mandat. Però ja que estan vostès ara aquí, els pregaria que fessin el favor de demanar als que estaven anteriorment a on estan aquestes faroles. No és problema de faroles, és problema de patrimoni que desapareix dels nostres barris i del conjunt del districte. Patrimoni que és de tots i com tal es deu mantenir, cuidar i custodiar per part del que mana amb el consistori, cosa evident que no s'ha realitzat i que espero que vostès puguin realitzar. Gràcies.
Passem a la següent paraula, la senyora Margarita Berna, sisplau. Hola, bona tarda. Mireu, nosaltres ens hem de situar al carrer Leiva 53 fins a Leiva 72, que don cap a la plaça Espanya. Just cap a Leiva 72 tenim un solar. Un solar que crec que està dividit en part, és de l'Ajuntament i en part és privat. Dintre d'aquest solar tenim una colònia immensa de gats. A més d'aquests gats, tenim uns 40 o 50 coloms, que us ho puc ensenyar amb la foto, us ho puc ensenyar, que van des del dematí fins la tarda. A part d'aquests habitants, tenim, clar, si tenim els gats, tenim les gavines, des de dalt, que tranquil·lament es cruspeixen, ataquen aquests gats i veiem com tranquil·lament se'ns estan menjant salvatjament. Dit això, se me sent? Val. Això es ve acompanyat de rates que tenim per allà i últimament, per acabar de tindre més zoo dintre d'aquell solar i dintre de la nostra zona d'habitatge, tenim uns bitxets petitets que van des del solar fins cada una de les escales. Són petitets, aquests bitxets. Has d'anar mirant, no trepitjar-los. Això és el que tenim. Dit això, s'ha de pensar que, a més, aquest solar està enfront d'un parc que gràcies ens el vau fer, perquè jo tinc 65 anys i vaig dir, oh, que bé, o sigui, em coneixo el barri perfectament. Què passa? Que, a més, els tobogans, els nens, els avis, avis que se senten just a darrere d'aquest solar on tenim tots aquests habitants, pues comparteixen tota la porqueria i la pols i tot això que tenim. També s'ha de dir que aquests coloms venen individualment als nostres balcons. Creiem que és un lloc urbà, no és un lloc per tindre una colònia d'animals. I en direu, oh, com és que els gats no ataquen els coloms? Doncs perquè aquests gats estan molt ben alimentats. I no us diré res més, ja és la vostra tasca. Però, si us plau, allò és de salut, és ja denunciable, és un centre urbà. No és una lliga de protecció d'animals a la qual nosaltres ens veuríem molt a gust a traslladar aquests gats a un altre indret. Però el que no pot ser és que al ple centre urbà tinguem que tindre aquesta manca de sanitat. I un altre focus que també tenim és que, per exemple, ara tenim, diguem-ne, llogaters, el número 55, una parella, que aleshores té tres gossos, perquè, clar, es poden tindre tres gossos, evidentment. Però què passa? Aquesta família o aquesta parelleta se'n van a les 10 del matí o 11 o 1 a vegades i retornen a les 3 de la matinada. Se'ls hi ha parlat, hi ha anat, sisplau, i amb molta mala educació ells diuen que, clar, ells tenen que treballar, com si nosaltres no treballéssim. Què passa amb els gossos? Que es queixen, un als altres es barallen, també se li ha trucat a la Guàrdia Urbana i no tenim res més de notícies. Dit això, després la meva veïna parlarà del tercer focus que tenim dintre de l'Eiva, aquest indret. O sigui, tot el terrible passa des del solar i la casa de vins que hi ha fins cantonada Sant Roc, que s'està denegrant constantment. No ho sé, res més. Doncs gràcies. I la darrera paraula d'aquest torn és la senyora Neus Borrell. No ha vingut. Perdona, perdoneu que surti jo, però la senyora Neus Borrell ha tingut que marxar per problemes familiars. Jo us llegiré exactament el WhatsApp que m'ha dit que llegís. Diu: solicito paso de peatones en la calle San Eloy, salida Parque Elías Ortiz. En la actualidad hay un paso de peatonal, de peatones natural,
O sea, solo le falta pintar las rayas en el pavimento. Los peatones ya lo usan. Por favor, miren, porque es la clínica San Antonio que está delante y pasan minusválidos. ¿Vol la taula que m'apropi per li que ho comprovi? Que no sóc jo. Correcte? Ja m'ho crec, segur. Vale. D'acord. Bé, doncs, regidora, si pot donar resposta. Molt bona tarda a tothom, benvinguts, benvingudes. Bé, n'hi havia alguna demanda molt concreta i el senyor Torralbo era una. Potser que ens ho mirem amb serveis tècnics, igual que aquesta última. Són temes a consultar amb serveis tècnics i essències i de més, la possibilitat de posar els pilons. S'ha fet en altres casos i de fet s'està treballant amb el veïnat i per tant ara no li sabria dir, tampoc tenim el director de llicències amb nosaltres. En tot cas, com les audiències públiques es contesten també via escrit, tenim el seu contacte i per tant quan fem la visita, quan anem a veure, estaria molt bé poder-la fer conjuntament i poder-ne doncs, veure les solucions, perquè a vegades s'ha posat un i no funciona, veure on realment estan estacionant, de vegades el dia que anem doncs, no n'hi ha un estacionament i coincideix, i per tant anar amb vostè crec que seria bona idea. La Neus, no sé si tindrem el contacte, també per la consulta que avui ha fet de portaveu la Helena, agrair doncs, que l'ha representat. El tema de les fases de les vies, justament el dia 19 tenim la comissió de seguiment, potser la 20, gràcies Jordi. El dia 20 tenim la comissió de seguiment on donarem doncs, totes les explicacions, primer d'algunes modificacions que es plantegen als jardins de la Rambla de Sants, amb tot el procés que hem fet amb el veïnat per temes de seguretat, d'intimitat, que n'hi havia una demanda des de la seva inauguració, i per l'altra explicar una mica com estan les fases d'expropiació. Potser el gerent pot donar la informació més tècnica sobre la primera fase, el que suposa, per què s'ha escollit i quina és la inversió que es farà. En tot cas, aquesta disposició de fases té a veure també amb els processos de construcció per assegurar reallotjament a les famílies afectades i per tant tot té una lògica, l'explicarem molt més el dia 20, però ara li dono la paraula al gerent, abans i a l'Ester pel tema de les faroles desaparegudes. Sobre els jardins de Can Ferrero dic que sí, que això és un centre integral de serveis socials, és el nou model de serveis socials. Pensem i òbviament quan comencem obres, primer dir que estem dins de la legalitat i per tant allò és una qualificació específica que el que té el seu destí, en tot cas no n'hi ha hagut dotació pressupostària fins al moment, però allà ha d'haver-hi un equipament i així està catalogat, allò no és una zona verda. Estem parlant de tres plantes, no estem parlant d'un edifici d'habitatges elevat i per tant és una construcció que la podem veure conjuntament, doncs ara mateix s'està treballant el projecte. Pensem que és un espai, en tot cas, que ha de beneficiar el bé comú del barri. Pensem que el barri de la Marina necessita i precisa d'uns espais de servei, en particular de temes socials dignes i per tant tindran els més pioners de la ciutat i és un benefici per tot el barri que s'enmarca en la inversió que farem amb el marc del pla de barris. Les obres que també preguntava concretament, doncs el 2018 s'estarà projectant, s'estarà definint el projecte, els usos que tindrà i també doncs, amb un protagonisme de l'àrea de drets socials que està definint el nou model i estem parlant del 2019. Com deia, allò té una qualificació específica, pensem que és un bé pel barri, lliurarem també d'activitats al Pepita Casanelles i per tant podrem tenir també espai com a centre cívic o usos veïnals. En realitat és un projecte que ve treballant-se des de fa mesos en diferents processos participatius, jo crec que amb un màxim consens veïnal i és una bona notícia pel barri en el seu conjunt. En tot cas, els dubtes que n'hi hagi sobre si podem perdre visibilitat, on serà la ubicació exacta, la podem mirar conjuntament, donar les respostes que calgui, perquè encara ens queda temps per poder-ho fer i resoldre els dubtes, les pors, les inquietuds que n'hi hagi al voltant d'aquesta nova construcció. Gerent? Sí, gràcies, bona tarda. En relació a la tercera fase del calaix de les vies, a veure com ho podem explicar. En tot cas, faig un resum
del que desenvoluparem amb molt més detall el dia 19, com ha dit la regidora, que hi ha una comissió de seguiment. El dia 20? Perdoneu, doncs és el, si el Jordi Clausell diu que és el dia 20, és el dia 20, sí. No, no, és el dia 20, exacte, el dijous 20, efectivament. Aviam, el que s'ha fet en aquests moments, és a dir, veníem d'una relació de béns i drets afectats que es va aprovar inicialment ja fa molts mesos, de fet més d'un any, i el que s'ha fet en aquests moments ha sigut aprovar la relació, definitivament la relació de béns i drets afectats d'una de les quatre peces que en termes urbanístics es diuen actuacions aïllades que hi ha a la banda de sud del calaix. Per què només s'han aprovat una? Perquè el que hem aprovat és la peça que ens ha de permetre construir els edificis per poder reallotjar els altres afectats de les altres tres peces o actuacions aïllades. Per fer això, la tramitació d'aquesta decisió, diguem-ne que sembla que és la que ha aixecat doncs, més suspicàcies, és que el que fa, diu, és que es deixa sense efecte l'aprovació inicial dels béns i drets afectats de les tres actuacions aïllades que no van a aprovació definitiva. Això, diguem-ne, administrativament, el posar, el deixar sense efecte, semblava com que ja ens oblidem d'aquestes persones afectades, i no és cert. Bàsicament el que es fa és per aprovar-ne una, com que el document inicial havia aprovat inicialment les quatre, a l'aprovar-ne només una de les quatre, el document administratiu ha de dir que ha de deixar sense efecte les altres tres. Quins efectes té això per per les persones afectades que estan en aquestes tres peces, diguem-ne, que inicialment, diguem-ne, no iniciaran la gestió urbanística? Estan en la mateixa situació que els darrers 15 anys. És a dir, els propietaris poden fer totes les obres que vulguin, però aquestes obres ni poden repercutir en el lloguer dels llogaters d'aquests habitatges, ni es tindran en compte per el valor expropiatori d'aquestes finques. Això pel que fa als propietaris. I pel que fa als llogaters tenen exactament els mateixos drets, és a dir, ni els hi poden pagar els lloguers per les obres que es puguin fer i tenen tots els drets reconeguts encara que el propietari vengui a l'habitatge o a l'edifici. És a dir, que si hi ha una operació de compra-venda amb aquests edificis, els llogaters gaudeixen dels mateixos drets que tenien, per tant, contractes indefinits segueixen sent indefinits, contractes temporals venceran en el moment que vencin aquests contractes de lloguer, però tenen els mateixos drets. L'única possibilitat que tenen de repercutir les obres que facin en els llogaters és en aquelles actuacions que l'Ajuntament els hi obligui a fer. En el cas de que l'Ajuntament obligui a un propietari a obtenir millores en l'edifici, aquestes millores es tindran en compte amb el valor expropiatori d'una banda i també podran repercutir en el lloguer dels llogaters. Jo suposo, Helena, que et refereixes als fanals que vas demanar una vegada, que estaven aquí a la façana del districte i que fa molts anys van desaparèixer després d'unes obres o d'una remodelació o alguna cosa així. Com que fa tants anys i no ho sabies, no ho havies demanat abans, llavors el que s'ha fet és demanar a Patrimoni, a qui va anar buscant en la documentació en aquells moments de tot el que es va inventariar, a veure on estan. Quan ho sapiguem, t'ho direm. Perdó. Bé, doncs passem
el següent torn, diguéssim, les 10, per arribar a les 10 paraules, les 5 següents, la senyora Elvira Cau, el senyor Jaume Batmunt, la senyora Josefa Josefa Balduque, el senyor Jordi Clausell i la senyora Concepció Pérez Solera. Comencem per la senyora Elvira Cau. Es que somos vecinas. Pues buenas tardes, yo vivo en Leiva número 64. Entonces, pues desde diciembre hasta ahora, pues desde diciembre hasta ahora, pues vivir ahí es un infierno. Se han metido ocupas, el dueño se ha preocupado de tapiar eso, de arreglar eso, se han metido ocupas. Encima, ocupas, en realidad eso es una banda dominicana, sí. Me siento intimidada, estoy amenazada de muerte, me han pinchado la luz, a veces la luz me viene y se va, venta de droga. Llaman a tu puerta. Llaman a mi puerta para si allí vendo droga a las tantas de la noche y bueno, que vas paseando por allí, ¿sabes? Porque es un callejón, vas para ir al parquecito, entonces bueno, ves tú que de la venta pum, cae un paquete y tú dices, jolín, y claro, ya ves allá uno con el dinero en la mano y bueno, no sabes ya ni qué hacer, te sientes intimidado, vigilado, estás ahí como coaccionado, no puedes decir nada porque enseguida te salen todos allí, constantemente te vigilan, cuando llegan a la puerta estás vigilado, estás bueno, intimidado y me siento amenazado. Peleas, a las 12 de la noche corridas para arriba, para abajo, los niños, bueno, que ahí no puedes ni dormir. Hemos llamado a Mossos, han venido Mossos y han dicho que a ver, porque yo la primera vez sí que mi reacción fue ir, dar un golpe a la puerta y ponerme como una moto, pero claro, me salieron todos allí, me acompañó también mi hijo, claro, mi hijo es un chaval joven y tampoco no quiero problemas yo con esta gente. Ha incluso ha habido una pelea, ¿verdad? Sí, ha habido una pelea, vino noche, con cuchillos. Se lo llevaron a la cárcel. Se lo llevaron, ha vuelto a venir y la verdad, cuando me pincharon la luz, yo pues me quejé porque aquella comitiva es mía. A mí me costó a la compañía dinero, me costó 1.800 euros hacerme eso para poner la luz a 220. Tengo fotos para verlo, ¿eh? Me la han doblado, está toda quemada, cualquier día va a haber un cortocircuito. La compañía no quiere saber nada, dice que yo me busco un lampista y que lo pague yo. Digo, hombre, pero si está todo lleno de cables, que están pinchando la luz, mi luz flojea, va, viene, y yo no tengo que ir a buscar un lampista. Digo, a ver, pues el día que se prenda fuego, pues arderemos todos. Yo más no puedo hacer porque estoy amenazada y me siento amenazada y vigilada. Controlada, pero controladísima. Los movimientos que hago, cuando entras, cuando sales. Te vigilan continuamente, yo también. Y estás allí y a veces estás mirando y tienes que decir, ¿qué pasa? ¿Qué no puedo ni pasar por aquí? Y la verdad, me he tenido que poner una alarma, porque la puerta han intentado meterse dentro, estando yo también adentro. Es una banda dominicana. Y eso es una banda dominicana, de lo más malo que hay. Luego ves que vienen pues cochazos grandes de alta gama, y no vienen pobrecitos, ¿no? Con sus cadenas todo de oro ahí, y tú dices, mira, a mí se me pone la carne de gallina. Te tienes que coger, irte y estar pues dos horas fuera y luego venir y ver que no hay nada y meterte en tu casa. Y la verdad, eso es un infierno, porque yo soy nacida ahí, mis abuelos ahí, mis padres, yo, mis hijos, toda la vida ahí y ahí se estaba divinamente. Pero eso ahora, eso es un infierno. ¿Hay un triángulo entre estos, los de delante y...? Y nada, y a mí lo que más me molesta es que, bueno, que me piquen a las tantas de la noche y allí unos personajes que tú dices, oye, que mi hijo trabaja de noche y yo abrí allí... Y si no, pues gente con dinero en la mano y que vienen a buscar y tú dices, oye, que no, que te equivocas, que aquí no, vete. Y la verdad, pues eso es muy mal se vive. Hemos hablado con el dueño lo ha vendido en la inmobiliaria ha contratado, como digo yo, para que me tengáis, ha contratado unos matones, como, a ver, en el argot mío, esos son unos matones que la inmobiliaria ha contratado. Y bueno, les cortaron la luz, los otros se cabrearon, entonces, ¿qué hicieron? Fue cuando se me pincharon la mía. Y ayer, curiosamente, yo me iba para arriba a la compra y me veo al matón este allí enfrente y digo, hombre, otra vez por aquí. Dice, sí, me ha vuelto a llamar la empresa que, a ver, para ofrecerles dinero o ofrecerles un piso a otro lado, a ver si se van. Digo, pero ¿se dicen vergüenzas? ¿Ofrecerles dinero aún? Y yo, pues, la me siento que me están haciendo a mí ya, pues, móvil también. Ya, es todo ya un conjunto. Todo es un conjunto. Y eso es a mí me genera un estrés. Una ansiedad que llevo, un mal vivir,
Y que me han dicho así, y me han dicho que hoy estás viva y mañana estás muerta, ¿eh? La vida no vale nada. O sea que, a ver, mira... Elvira, creo que... Llamas a Mossos, pero... Ha quedado claro, ¿eh? El problema. Nos sentimos muy... Es que allí no ves policía, sí, ¿no? Sí, no viene nadie. Ha quedado claro, lo ha explicado muy bien. Al menos yo lo que reclamo es un punto... Sí. No, y que es muy fuerte que te digan, oye, que la vida no vale nada, no. Que hoy estás aquí y mañana estás muerto. A ver, ¿cómo pasas por allí? De acuerdo, sí. Bueno, ha quedado claro, ¿eh? Sí, gracias. Ahora pasamos a la siguiente palabra, que es el señor Jaume Bellmunt. Hola, bona tarda a tots. Continuem al calaix, a la banda mar del calaix. A veure, jo sóc afectat, estava en la relació d'expropiats i ara estic en la situació que tècnicament ha descrit molt bé el gerent del districte. Però a veure, aquí, a part de les explicacions tècniques, que a més espero, esperem, que el proper dia 20 siguin el més exactes possibles. Jaume, acostis una mica més, apropis una mica més al micro. Així, aquesta distància és perfecta. Molt bé. Doncs espero que, a part de les explicacions tècniques i administratives, hi hagi una explicació que tingui molt en compte les persones afectades per aquesta decisió municipal. Estem parlant de un pla aprovat el 2003, al cap de 12 anys rebem la notificació de que es procedirà a les expropiacions, al cap de 2 anys d'aquesta notificació, que va ser el maig del 2015, rebem la decisió de l'Ajuntament, de la Comissió de Govern, conforme es tira enrere aquella resolució. Com poden entendre, això afecta les expectatives vitals de la gent afectada. És a dir, a part d'explicar la situació en què quedaran propietaris i afectats i arrendataris, és clar, hi ha una qüestió fonamental, que és saber quina expectativa hi ha. És a dir, en els 14 anys que portem, quants anys més hem d'afegir? Perquè això afecta a decisions en relació a la venda dels edificis, afecta als llogaters, que en molts casos se'ls pot acabar el lloguer, en quina situació queden els seus drets de reallotjament, afecta a la qualitat de vida de la zona, perquè recordo que quan es fa aquest planejament el que s'intenta és que s'ha d'ordenar millor aquesta zona per evitar que hi hagi un buit urbà. Escolti, aquesta zona en aquests anys s'ha degradat i els pisos i les finques s'han degradat. És a dir, què ha de fer el propietari que té uns baixants que se li estan fent malbé i ha de fer una actuació? Quina decisió ha de prendre? Quina seguretat poden donar? O sigui, el que no és de rebut és que en la notificació que se'ns fa se'ns digui exactament que el que el motiva és que no resulta factible l'actuació, no resulta factible, i que l'opinió més aconsellable, o perdó, l'opció més aconsellable és deixar aquesta actuació en suspens. És a dir, jo entenc que als ciutadans se'ls han d'explicar molt millor les motivacions de l'administració. Espero que en la reunió del dia 20 moltes d'aquestes coses es puguin aclarir, però al tanto no és una qüestió d'estricte rigor administratiu, és una qüestió de com es relaciona el poder públic amb els ciutadans. Gràcies. Gràcies, senyor Jaume Bellmunt. La senyora Josefa Manduque. A veure, aquí ens ha portat molta documentació, a veure si... Sí, val, sí, concreti. Jo no vaig
Val. Perquè jo ja vaig ser al Consell de Barri de la Guatlla i més, perdona, jo ahir vaig ser al Consell de Barri de la Guatlla i el que podia dir aquí ja es va quedar aclarit a la Guatlla, em sembla. Vull dir que no val la pena, com se'n diu, tornar-ho a repetir. En primer lloc, vull donar les gràcies a la persona que ha fet l'acte del 28 de març, que està molt ben feta, perquè reconec que els meus 7 punts eren una mica difícils de respondre i estan bastant concrets. Jo només en tinc dues per vostè, com a presidenta del districte, com a presidenta de Mercats de Barcelona i com a càrrecs. A mi no m'importa els càrrecs que té unes altres persones en un altre districte. És problema del districte que hi ha. A mi m'importa el meu districte Sants-Montjuïc i el meu barri de la Guatlla. I prou, hi ha el mercat d'Hostafrancs i ara el mercat de Sants, però tampoc, perquè vaig a comprar el mercat de Sants i ja no vaig a la Guatlla. El segon punt, ara ja sé que aquell despatx tan gran que van fer el mercat, ja sé per què serveix. Ja han posat un paper, atenció al públic, si hi ha una incidència, fem una noteta, els dimarts o els dijous li donem a la representant i ella ja farà el que tingui que fer. Però el dels lavabos no cal que m'amoïni, senyora Ballarín. Perquè, esclar, l'altre dia vaig sentir, Pepe, tengo que bajar por las escaleras porque el ascensor se ha roto. Jo no sabia que el mercat teníem un ascensor. Si tenim un ascensor, per què vull els lavabos a dalt? Aquests dos punts seus ja els hem acabat, no? El dels càrrecs, que a mi només m'interessa, el meu districte. Que és cert que la senyora Gala Pin és una persona que està en un altre districte, però és una responsable de districtes. Com que jo tinc problemes al districte Sants-Montjuïc des del 85, semblo la ETA, potser que algú em doni alguna explicació als motius per què es va contra mi. Anem pels punts que... No, llavors una altra. Jo, a la senyora regidora, és de Barcelona Activa, veritat vostè? Porten el departament de Barcelona Activa, no? Aquí al districte, sí, no? La planta baixa. Qui ho porta, Barcelona? Barcelona Activa, qui és? Municip de vostè. Bueno, jo li faig entrega. Primer punt, Burofàs. Quan jo em vaig assabentar-me el dia 5 que havia hagut una audiència pública i vaig anar amb el secretari perquè és ell el que, i la presidenta convoquen les audiències públiques, em va dir que era cosa de la regidora. Molt bé, no vaig entrar al joc. El dimarts, que era dia 9, vaig fer un burofàs a la regidora. Jo aquí no li poso tot el burofàs, només poso l'escrit i el burofàs, fins al dia, demanant-li explicacions a la regidora. Per això ella deu ser regidora, o no mana vostè aquí? No, perquè si vostè no mana, no val la pena que gasti 40 euros i 50 temps i a l'Hospital Clínic ja tinc la targeta VIP per lluitar pel districte. És el dia d'avui que encara no en sé res. Llavors, jo el dia 12 de juny del 2017, al veure que ningú em donava resposta, vaig fer tres instàncies. Una dirigida al secretari del districte, el senyor Parejo, i l'altra juntes, el vicepresident del districte, José Antonio Pareja. Els hi vaig posar una documentació, La segona, el tècnic del districte, Xavier Ferrer. Ell sí que m'ha respost. La seva secretària, que és la senyora Mena, ja es va posar en contacte amb mi, que volia mirar-se la seva agenda, quin dia em podia rebre. Jo li vaig dir que com que ara és període de vacances, que crec que ho podíem deixar pel setembre. Però també m'agradaria que en aquesta reunió, si no hi ha cap inconvenient, estigués el senyor Dausedes, com a referent a la ludoteca. Aquesta reunió m'agradaria, si vostè no té cap inconvenient, que hi fos, quan ell tingui l'agenda. Bé,
I la tercera, sí, per tant, amb la senyora, sí, Maria, sí, Àngels, sí, Bosch. Si pot anar concretant, sisplau. Perdó, no, no, jo ja concreto i me'n vaig. És que vostè per mi sempre té tard i pels demés no. I la tercera per la senyora Maria Àngels Bosch Junyent, assessora de la presidenta, que jo amb les tres persones volia que m'aclaressin coses de l'audiència pública de les 48 hores. Fins al dia d'avui només m'ha respost, bueno, s'ha posat en contacte amb mi la senyora Sáez Mena pel senyor Ferrer. I la senyora Maria Rangel té un correu electrònic meu que la seva secretària m'ha fet l'acús, perquè és clar, jo quan vinc al districte vinc a veure pisets, en vez d'anar a una immobiliària vinc aquí. Tampoc m'ha respost, però tot això ho té la senyora Galapín, bueno, la secretària de la senyora Galapín. Document, de vegades també ajunto un document del Parlament de Catalunya a Junts pel Sí, ja ho veuen aquí, i el dia 24 d'abril, veient que el districte se'm complicava en totes les coses, a presidència, feia un any que no m'havien dit res, com estava aquest tema. I em van dir, bueno, esperen que jo entri. Jo sempre entro als puestos quan és el moment, o no m'explico, el seu moment. Ara sí, la setmana que ve, és possible que junt l'escrit que tenen aquí de Junts pel Sí, la Marta Rovira i el senyor Turull, ja al carrer Sant Honorat, es posi el que jo vaig portar al Parlament. I correos electrònicos, el de la seva secretària no, perquè vostè ja els deu llegir tots, o no, o no els hi ensenya. I la en de aquests la senyora, moments, jo ja sé jo no que vostè acabat, és breu jo. I marxa, però li porta més del doble que la persona no, que ha parlat més a part li de vostè. Li torno a repetir. De veure'ns, la senyora Galapín, la seva jefa, o qui sigui, jo tinc un correu electrònic d'ella, és un moment, jo sí que entenc. La resposta de la secretària de la senyora Galapín em diu, le informo que he hecho llegar a la regidora de participación de distritos, ja que soy su secretaria de Ciutat Vella. I ja es posaran en contacte amb vostè. Jo li faig l'acús i li dic gràcies, però que les respostes les vull en català, perquè pel meu sistema i per coses personals escric en castellà. Amb això he dit tot. Vull dir que espero, jo me'n vaig, faig igual que ahir, faig igual que ahir, el que hi hagi darrere meu pot ser important pel districte, perdó, pot ser important, tot és important, o no, tot és important. A la regidora, el senyor Dausedes, el senyor Xavier Ferrer i el gerent, ahir li vaig dir que per mi va ser una satisfacció que participés amb els consells de barri, perquè les coses no s'arreglen als despatxos. Ha de conèixer lo dels veïns. I vostès, el 37, jo crec que hi ha un error, que en vez de ser manso, té que ser el clínic, crec, i la ludoteca, gràcies. Els nens que són senyora deficients Josefina, com la meva. Senyora, parlo Josefina. Amb la regidora, no parlo amb vostè. Perdoni, mire, porta 8 minuts. Mire, escolti senyora... un moment. Porta 8 minuts parlant. Si no, no, les persones perdó, que hi ha en aquesta sala parlessin 8 minuts cadascuna duraria 7 hores. I els nens d'integració es podran posar amb els nens normals. Senyora adeu i Josefina, adeu. Duraria 7 hores l'audiència pública si cadascú parlés 8 minuts. D'acord, molt bona tarda. Jordi Clausell, endavant. Li prego, bé, doncs, prudència. Bueno, intentaré ser breu, també. En primer lloc, no se sent? Sí? En primer lloc, donar les gràcies i agrair l'actuació que s'ha fet des del districte, l'Ajuntament, en quant a l'edifici del carrer Leiva, fent el tema del tanteig i retracte, que ha facilitat que moltes famílies no hagin de sortir del barri. Crec que això ha estat una oportunitat i que, evidentment, no solventa el problema que hi ha a nivell de ciutat, però que sí que solventa el problema d'aquest edifici
que a les últimes audiències públiques vam estar reivindicant que es tenia que fer alguna cosa. Sincerament, ens seria molt més agradable anar felicitant i coses d'aquestes, però hem estat buscant els motius i no els hem trobat per felicitar-los més. I no els hem trobat perquè ens sembla que les coses no funcionen. En primer lloc, estem parlant, i abans aquí hem parlat uns companys, sobre el tema de les vies de Sants de la tercera fase. Perdonin, el mes de gener vam tindre la reunió de la comissió de seguiment. Si vostès miren l'acte, es va arribar a uns compromisos. Un dels compromisos és que cada 2-3 mesos faríem reunions. En aquest mes, el mes de juliol, hi ha una reunió. És a dir, que no s'han complert, a part de les fases que es van parlar amb aquesta altra reunió. Segon, jo ara em sembla que no és el moment de parlar a nivell tècnic, perquè això hi haurà la comissió del dia 20 i ja ho discutirem. Però no és de rebut que les associacions i entitats i molts veïns que estem en aquesta comissió i que portem molts anys discutint el tema de les vies, dels entorns, etc., ens haguem d'assabentar per la publicació del BOP i per alguns veïns que reben la notificació de que el tema de la tercera fase es tira endarrere a tots uns sectors. No és de rebut. I això em perdonaran, però podrem tindre moltes normes de participació. Ara en aquests moments està en exposició pública. Però si la participació no la fem en temes concrets i vostès no ho compleixen, tot serà paper mullat. I aleshores això ens sap greu perquè ho teníem que dir. Ho teníem que dir, ahir vostès saben que vam fer l'assemblea, el dia 20 ho discutirem i ho discutirem abastament, en tots els temes, aquí no és el moment, però a més és un tema polític, no és un tema econòmic, és un tema polític, i vostès ho saben. A partir d'aquí, hi ha un altre tema que a nivell d'Associació de Veïns d'Hostafrancs hem estat plantejant, que és el tema del passatge Sant Maurici i del carrer Leiva. Això portem ja setmanes que estem discutint, s'ha tingut reunió amb Mossos. Vostès saben que hem fet unes instàncies per veure tot el tema de façana, si es podia fer una inspecció tècnica. Avui hem rebut per certificat de serveis tècnics l'Associació de Veïns de que es tanca l'expedient, ja que n'hi ha un altre obert. El que nosaltres voldríem saber és exactament com a Ajuntament què és el que es fa o que es pot fer amb aquest tema. És un tema que angoixa no solament els veïns, evidentment, més propers, sinó que angoixa la gent del carrer Leiva i angoixa, evidentment, el barri en general. Barri que ens sembla, i això també ho parlarem al Consell del barri d'Hostafrancs, que hi ha molts problemes, hi ha molts problemes. I en tot cas, podem mirar les actes de les properes audiències públiques i veuran que sembla el dia de la marmota. Anem repetint els problemes i els repetim no perquè tenim ganes aquí a veure'ls i parlar i tot això, sinó perquè no solventen. Plaça Joan Corrades, brutícia, persones sense sostre i activitats en cíviques. Plaça Ramon Aramon, porta un mes que no es tanca. Hi ha alguns veïns que denuncien, a part del que ja ens diuen, ja han dit els veïns del tema de la brutícia, s'estan trobant xeringues. Això se'ls hi ha comentat, se'ls hi ha comentat. Leiva 49, això no, això és nou perquè han vingut veïns a l'associació denunciant que hi ha un pis que s'exerceix la prostitució a banda que hi ha un pis turístic. I parlant dels pisos turístics, si vostès miren les anteriors audiències públiques, vam demanar si el districte podia fer un mapa dels pisos turístics legals i il·legals que hi ha aquí. Nosaltres els vam ensenyar un mapa que teníem. En aquests moments, ja que s'han posat d'acord amb una plataforma de que no anunciarien els pisos turístics, la plataforma, que són il·legals, estaria bé que el districte tingués els pisos que hi ha en aquests moments. Nosaltres no l'hem vist, si l'han fet vostès, en tot cas no ens l'han passat. A l'última audiència pública vam proposar fer una comissió sobre habitatge. Se'ns va dir que s'estudiaria. Si triguem més a estudiar-la, potser arribarem a final de mandat i tots ho tindrem molt estudiats.
vehicles mal aparcats, plaça Areni, etc. Ja no ens entretenim més per no allargar-nos. Desitjar-los bones vacances, que carreguin piles perquè al setembre, almenys que alguns dels temes, puguem solventar-los. Gràcies. Doncs gràcies. La Concepció Pérez. Concepció Pérez. Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Se sent bé ara? El primer tema, molt curtet, és a veure si podríeu fer un calendari anual amb tota la programació de plens, audiències i consells. Perquè em sembla ser, per lo que hem arribat, que Ciutat Vella a les Corts ja ho estan fent així. I això em sembla que ens aniria tots molt bé. Perquè clar, tindríem, i si alguna esmena, alguna cosa, doncs no costa tant, perquè aquest any hem anat tots una mica així, no? Això és una demanda, si us plau, aviam si la podeu fer. Després, veïns em pregunten, i jo mateixa em pregunto, perquè això ho dic en nom meu, què passa amb la finca envaïda del carrer Rector Triadó 36, que hi havia una sentència judicial, si no recordo malament, del juny del 2016, i com és que encara, segons les persones que viuen a prop, allò encara està d'aquella manera. Allà hi ha un grup que necessita intervenció perquè allò és un cau de problemes. Després, m'ho han preguntat, jo mateixa ho pregunto. Sí, no. Després, quina regulació hi ha, pregunto, sobre el tema dels hòstels, que en realitat entenc que són hostals o pensions, oi? Regeixen pel sistema de les pensions o tenim amb la paraula hòstels un buit legal? Això ja m'ho contestareu. I després, un tema de la vaga del metro en el que vull incidir com a ciutadana, com a barcelonina. L'Ajuntament de Barcelona no pot tolerar de cap manera una gestió d'unes cúpules que estan forçant a un problema a tothom i que intenten colar que el manteniment de les vies i dels vagons s'externalitzi. Això cap ciutadà barceloní ho pot tolerar. No s'ha d'externalitzar absolutament res més. Externalitzar significa donar el servei a una empresa privada i aquesta empresa privada, com totes les empreses privades, té ànim de lucre. Per tant, aquí no pot ser això, perquè va al risc de tothom. Això ja, més o menys, com que ja està la cosa molt tensada, els diaris ja ho comencen a publicar. Això i algun altre temes d'aquests que ja no... Jo entenc que en una negociació col·lectiva d'aquest calibre es tingui una certa discreció al principi, però ara ja portem molts dies de vaga. Moltes gràcies. Doncs gràcies. Si podem donar resposta a aquest torn de paraules? No. Tenim un tercer torn amb les persones que han arribat més tard, que han demanat la paraula més tard. De Barris, bé. Bona tarda de nou i aquí s'ha incorporat més tard. Comentar, i de fet el cas que ens presentaven avui l'Elvira i la Margarita, avui hem estat parlant també amb l'oficina d'habitatge, crec que aquí el primer tema ja gairebé afecta salut pública, tot el tema d'animals, i disculpes perquè se m'ha traspapelat abans i no he fet comentaris, però tot el tema d'animals que ha fet esment, òbviament aquí vostè feia una referència sobre els propietaris del local i que n'hi havia una part de l'Ajuntament. La part de l'Ajuntament és un vial, està en forma, vaja, hauria de ser un carrer, diguem-ne, i s'ha de fer una sessió. Nosaltres el que podem fer és parlar amb els propietaris, instar els propietaris
i mirar doncs, que, fins a on podem arribar, no? amb quines capacitats tenim per intentar posar solucions a aquest tema. La segona intervenció encara preocupava més perquè ens està parlant de temes de seguretat que mereixeran, i així ho farem, portar-ho a la taula policial per fer seguiment en matèria policial, i deia el tema d'habitatge perquè la veritat és un cas a primera vista molt complicat, que no sabem si al darrere, i vostè ha dit la paraula moving, i en pot haver-hi alguna per part de la immobiliària, del nou propietari, o veure què és el que està passant, per què n'hi ha una seguretat privada, i si la seguretat privada que s'està contractant és legal, o quin tipus d'activitat està fent. I per tant, aquí amb l'equip de la UCER, de l'unitat que tenim a través de l'oficina d'habitatge, intentar donar aquest seguiment que sap molt de greu escoltar i que sembla inverosímil. Sí, el tema del calaix certament ens agradaria avançar més ràpidament i acceptar les crítiques, no només perquè és un tema de gestió urbanística complexa, sinó perquè quan es va estructurar, bueno, quan s'ha fet la planificació, també ens ha passat a Can Balló amb els rellotges de canvi de la cadena, una espera, i a mi això també em crea frustració, que tot vagi molt més ràpid, i per tant, òbviament, la intervenció del Jaume a dir que acceptem la crítica, que tot i ser una gestió urbanística complexa estem intentant doncs, posar les inversions i fent tots els tràmits que podem fer. Mentrestant, es poden fer actuacions de manteniment i d'obra, o sigui, els permisos es donen tot i que sigui una zona afectada. Deia, i què fem si n'hi ha... El manteniment es pot fer, de fet hem fet algunes visites i estem en contacte amb alguns privats també per assegurar que mentrestant allò es troba en unes condicions habitables. I si no, fer actuacions també a través dels serveis que tenim de l'Ajuntament de Serveis Socials. Es deia, i el gerent ho ha explicat abans, ens comentava el Jordi Clausell, el tema de la tercera fase i de quins serien els passos administratius que expliquen el gerent en la intervenció abans que vostè explicava, i es va explicar al gener. Una altra cosa és que després al BOE la interpretació, la frase exacta o el que s'esperava que estigués publicat o com s'ha interpretat potser des d'algun mitjà de comunicació, desconec si n'hi ha hagut alguna publicació en aquest sentit, però realment d'això ja es va parlar al gener, no és una cosa que va sorgir després, es van explicar els passos i què implicaven aquests passos a nivell administratiu. No s'ha tirat enrere res, el gerent ho ha explicat i si cal ara ho torna a explicar, i el 20 ens tornem a veure i ho tornem a explicar, i el 20 també tindrà part política perquè tot és polític i tècnic i tot té una responsabilitat política, i tenir determinades planificacions, calendari d'inversions també és un tema polític. Però ho ha explicat el gerent, si cal ara doncs, que torni a fer una intervenció, si no crec que el dia 20 ens podrem, bé, doncs ja ho podrem parlar. N'hi ha hagut, i aquí sí, diverses converses que he tingut aquests dies amb l'intendent de Mossos d'Esquadra. És cert que estem tenint certes percepcions, avisos de més presència de persones en situació de drogadicció, de punts calents. Els Mossos estan treballant molt, de fet s'han fet diverses intervencions a la Marina, vèiem, no? I aquí els mitjans també recollien quines havien estat les intervencions. A Hostafrancs també estan treballant, òbviament són investigacions policials de les que ni jo mateixa tinc totes les dades, però que s'està treballant en aquest sentit i que ens preocupa moltíssim. El tema del pis turístic o el local de prostitució, com sempre, si ens pot adreçar les dades exactes, anirem a veure tant el local de prostitució com el pis turístic, si estan en legal, si tenen tots els permisos. Recordar que tant els pisos turístics existeixen legals com els locals i l'exercici de pública concurrència en matèria de prostitució. Això està regulat per la Generalitat de Catalunya i, per tant, veure i comprovar si estan en cert o si no, és una cosa que podem fer. També les dificultats de les intervencions en Joan Corrades, avui ho parlàvem, es va parlar al Consell de Barri, amb tota la raó, intentarem doncs, fer el màxim possible amb totes les dificultats que suposa, però si n'hi ha algunes de les problemàtiques que s'estan agreujant allà on podem fer més intervenció, sabeu que el tema del sensellarisme o d'altres són d'una intervenció molt més complexa, intentem coordinar millor amb ciutat i posar més recursos, però és cert que és complicat.
Es feien esment de temes tècnics que farem resposta per escrit. Rector Triadó, regulació hotels... El tema de tenir el calendari anual... Jo crec que podem fer esforços per tenir la millor planificació. És difícil quadrar agendes de presidència, de regidoria. Intentarem fer-ho el millor possible, o almenys el millor que aquest any, Conxita, que sé que ha estat i que hem tingut algunes errades en les convocatòries, a l'última audiència o de plenaris que hem hagut de fer canvis. És cert que també n'hi ha canvis a dins del govern i això implica que agafem noves responsabilitats i de vegades doncs, les agendes no són estables i fer aquesta planificació és complicada, però intentarem fer-ho de la millor manera. I et passem també resposta en temes dels hostels amb tota la normativa que regula i a quin espai està. Al final crec que he contestat tot. No sé si... I la taula d'habitatges, ja ho he dit jo això, Xavi. L'Ester. També amb el tema aquest del calendari, a la pàgina web crec que m'ha arreglat i hem avançat moltíssim i podeu veure tot el calendari a dies vista. I ara amb la taula d'habitatge que demanava, que ja havien demanat a l'audiència pública. Nosaltres tenim una sectorial d'habitatge, no només una taula, tenim una sectorial que s'ha reunit, que ha convocat dues vegades, a la que ha vingut poquíssima gent, però això no vol dir que nosaltres no estiguem treballant el tema de l'habitatge, al contrari. Llavors només dic que estàvem esperant un informe de la UCER que ha de sortir aquest mes de juliol amb les dades que referents al nostre districte. A partir d'aquí es van tombar i es va acceptar la teva petició de fer una taula d'habitatge. Hem de mirar com la fem, si només la fem d'un barri, si la fem de tots els barris, però volem tenir primer la informació que treu cada any a la UCER respecte als desnonaments que hi ha hagut, respecte a com ha estat el tema de lloguer, respecte a diferents actuacions que ens han de servir per aquesta taula d'habitatge. Una cosa només a la senyora Elvira, que estàvem parlant ara amb la responsable en matèria d'habitatge del districte, dèiem... S'intentarà fer amb la màxima brevetat una visita, però estaria bé intentar forçar també donar-li cita, si ens pot donar ara el contacte amb l'advocada del districte per també començar a donar seguiment a aquest tema a través d'habitatge. Si ens vol deixar el contacte, si no, nosaltres enviaríem l'equip, però estaria bé estar coordinats i treballar conjuntament. Gràcies, regidora. Passem al darrer torn, que són 7 paraules, però les dic juntes, les podem fer seguides. El senyor Josep Plaza, el senyor Alfredo Martínez, la senyora Aurora Bolaños, el senyor Graham Thompson, la senyora Josefa Bernal, senyor Abdó Florencio Pavia i el senyor Vicenç La Rocha. Per tant, senyor Josep Pla. Josep Pla. Estic una mica... És que avui hem descobert que hi havia uns manuscrits del senyor Josep Pla. Ja, és que l'estava mirant, però estava veient el Josep Pla, tenia el cap. Senyor Josep Pla, endavant. Per començar, voldria agrair, perquè crec que entre tots hem aconseguit, sembla ser que al setembre tindrem l'H10 que passarà per Sants. Si no hi ha cap problema més, perquè hi ha hagut moltes dificultats perquè vingués aquí Sants. Suposo que la regidora està informada, perquè sí que ha tingut una... Però què passa, que aquest micro ara és especial o què? Home, per favor, poseu-los bé o si no la persona la canvieu. Voldria agrair que la H10 sembla ser que al setembre començarà a anar per aquí Sants. Per lo que tinc la informació des de TMB, suposo que la regidora també està informada perquè sé que ha tingut una reunió en una persona de TMB. Bueno, ara, per començar, jo hi ha algun tema que trec
El que em sap greu és que el conseller tècnic no està aquí i el voldria informar que els repeteixo i no cal que la pròxima vegada que em contestin les vegades que he tret aquest tema, perquè a mi això no em serveix de res. I això és el que se'm va contestar el mes d'octubre. Les vegades que jo demanava una cosa. No sé quin sentit té això. Bé, deixem-ho així, en stand-by. Bueno, un dels temes que torno a treure és que quan es va fer això del passeig i la rambla que hi ha nova i la font, no es va tenir en compte que quan plou no hi ha clavegueram. Llavors, què passa? Ara mateix han posat unes plantetes molt maques que per cert contínuament les estan reposant perquè la gent les arrenca, que l'estan carregant, no tenen més remei, estan carregant aquestes plantes. Què passa? Que quan reguen és el mateix que quan plou. El començament de la carretera, Baltar, tot això està enllegat d'aigua. Jo només demanaria que ja que la carretera té gurnals, fer alguna reixa perquè això no passi. No crec que sigui tan difícil. A més, un altre problema, si algú cau i jo me n'entero, jo faré una denúncia a la Guàrdia Urbana, perquè això és un perill urbà. Val. Segon tema, és un tema que també vaig treure de les motos que hi ha una placeta al final del carrer Finlàndia que no té nom, per cert. Aquestes motos, quan es va fer aquesta placeta l'Ajuntament, vam estar parlant molt de tema amb els veïns i vam mirar que la serra sigués el més plana possible. Per què? Perquè com era una placeta que tenia una pendent, ens trobàvem que hi tenia que quedar un tros amb molta pendent. Bueno, fins aquí es va fer així, però què passa? Com ara la Guàrdia Urbana tolera que les motos estiguin davant de les altres que estan a baix, perquè sembla ser que això és correcte i abans no hi havia aparcament de moto en aquest lloc, què passa? Que tota la gent ara tenim que passar per la part dolenta. Si plou, doncs patines o no patines. Plantegeu-vos-ho. Ja està molt bé que heu posat les motos allà, però la gent no caigui. Perquè si cau algú, jo també seré el que faré la següent denúncia. Perquè clar, si es fa justament una cera, i he posat unes fotos, una cera plana perquè la gent vagi bé, la cera dolenta no sigui pels peatons. Després també us porto una foto d'un camió, perquè jo telefono sovint al 900-226-226, que per cert, els dematins funciona molt bé, millor que el districte, us porto una foto d'un camió municipal com es carrega un fitó, perquè a vegades em demanen, escolti, fa pocs dies vostè em va telefonar pel mateix, sí, però esclar, si un mateix camió municipal no té en compte una senyal que hi ha al començament del carrer Finlàndia, que la seva amplada no pot entrar, bueno, doncs clar, passa el que passa, el camió té que sortir, i com justament era de Parcs i Jardins que havien tallat unes banques del carrer Finlàndia, doncs el camió es va tenir que carregar el fitó. Jo aquí ja us poso que jo ja he fet la demanda perquè s'arregli, perquè evidentment ni ells ho faran ni la Guàrdia Urbana, perquè la Guàrdia Urbana no la coneixem. I per acabar, perquè la senyora Montserrat no es molesti, vull parlar del pipicant de la plaça de Can Mantega. Aquest pipicant hi va amb molts gossos perquè sembla ser que està bastant bé. Però hi ha un petit problema, es neteja cada dia, però degut a que, com tot Barcelona, tenim gamberisme, hi ha vidres, hi ha trossos de llauna, això pels gossos no és massa acertat. Llavors demanem que almenys una vegada a la setmana es fes una neteja amb més profunditat, no la que es fa normalment, que és correcta perquè no hi hagi olors i tot això, no, una neteja a fondo. Mira, ara que has vingut et comentaré que en la fulla hi ha dos temes que ja he tret altres vegades, no cal que em contesteu les vegades que les he tret, perquè això no em serveix de res a mi, eh? T'ho dic perquè tu ets una de les persones que coordines això, suposo. Si no ets, perdona. Crec que algú tens que fer, no? Bé, senyora Montserrat, jo ja he acabat. Crec que estic en el temps perquè avui hem parlat gent més llarg que jo i vostè, quan l'he sentit parlar en algun lloc, parla més rato que jo, eh? Bueno, segurament. Li agraeixo, a més, molt la feina que ha fet de recopilació de dades i de feina, que ha estat molt interessant. Passem al següent, que és el senyor Alfredo Martínez. Hola, bona tarda. Aviam. Vale. Parlo en nom de l'Associació de Veïns de Badal Brasil i la Bordeta. El primer tema és un tema molt antic, que és l'arranjament del final del carrer Begur.
ja tinc una l'última audiència pública, bueno, una de les audiències públiques que ho vaig presentar va ser l'any 2015. Em van dir que el següent mandat es faria en el arranjament de 5 carrers i és l'únic dels 5 carrers que queda per arranjar. És al final del carrer Begur. Parlo del carrer Canalejas fins al carrer Antoni de Campmany. És un carrer que es va fer l'asfalt, però clar, les voreres encara estan. Inclusiu n'hi ha un poste o dos postes que són de fusta, dels antics. Clar, allò sembla una mica antic, no? I bueno, els veïns estan pendents a veure quan es fa, perquè penso que és un dels pocs carrers que n'hi ha en aquell entorn que falta l'arranjament d'aquest carrer. Crec que valdria la pena posar-lo perquè són només dos, sinó tres mansanes, que és molt curtet, són 160 o 170 metres de carrer, que penso que no és tan important ni el cost no pot ser tan elevat l'acabar d'arranjar el carrer. El segon és el tema del metro. Clar, els habitants de Barcelona patim fa molt temps les vagues del metro. Jo penso que l'Ajuntament té eines, o penso que pensem els ciutadans que l'Ajuntament té eines per acabar amb aquestes històries, que per un costat és una vaga, per un altre costat és una cosa que ha explicat la Conxita, i que a fi de comptes patim tots els ciutadans. Bueno, demanem que això s'acabi d'una vegada, perquè potser passen dos o tres anys i continuem el mateix que estem ara. Bueno, vull dir, això és impossible. L'altre tema és la Rambla Badal. La Rambla Badal, el mes de maig, per iniciativa de Ciutadans, es va presentar al ple de l'Ajuntament una moció per fer un arranjament de la Rambla Badal entre la carretera de Sants i les vies del tren. Es va aprovar per unanimitat. La resposta del districte va ser que es faria una comissió per intentar fer l'arranjament d'aquesta Rambla, però com no hi havia calés, es faria el proper mandat. Bueno, jo en principi estic d'acord amb això, però es tindria que fer la comissió ja per començar a estudiar tot això i sobretot amb participació, no solament de l'associació de veïns, sinó també dels veïns, perquè penso que tenen moltes coses a dir. N'hi ha un assumpte que és la tercera fase de l'entrada de l'AVE Barcelona i vam fer una assemblea i l'opinió de les 5 entitats que tenim que estem en la plataforma que fa les converses amb l'Ajuntament és que fa 6 mesos que no hem fet cap reunió. L'Ajuntament ha fet coses, clar que ha fet coses, però no sabem res. Ens hem enterat per veïns, ens hem enterat per el BOP, ens hem enterat, no sé per on ens hem enterat, però bueno, que la cosa està pendent i els veïns, sobretot la gent que està de lloguer, estan molt neguitosos perquè no saben quin camí prendre. Clar, els propietaris els estan apretant per un lloc o un altre, els volen fer una mica de mòbing immobiliari, no sé. N'hi ha coses molt estranyes i molt rares que estan passant. En fi, a veure si d'una vegada s'acaba el tema, perquè és que ja portem molts anys i el tema mica en mica es va complicant. La següent tema és l'arranjament dels jardins de la Rambla Badal. Fa 11 mesos que es va fer la inauguració dels jardins de la Rambla Badal. No és per falta de manteniment, sinó per actes incívics, que n'hi ha zones que estan molt malmeses. La gent i els gossos trepitgen la gespa. Jo he parlat diverses vegades amb la gent que fa el manteniment i em diuen que els gossos entren a la zona de la gespa i mosseguen els tubos que porten a l'aigua, els espatllen i per tant allò es queda sense rec. Però clar, no és que es quedi sense rec, és que es fa malmès també la gespa i les plantes. Si no, mireu, el lloc que passen els gossos està tot arrasat. Els gossos, el lloc que no hi ha gossos, està pues, florit i maco. Es tindria que fer, conscienciar molt a la gent d'això, possiblement el més vigilància, perquè jo no veig mai ni Mossos ni policia municipal. I, bueno, per últim, queixes a la Rambla Badal, sobretot la part final del carrer Canalejas cap a baix, que n'hi ha molta brutícia i que falta també rec. N'hi ha un problema entre Pavia i Canalejas. Normalment allà és un lloc on viuen normalment els romanesos amb els carrets de ferralles. Què passa? Es queden allà, mengen i tiren al terra les ampolles de vi, les ampolles de cervesa, les ampolles de lo que sigui i tota la brutícia la deixen allà, no recolleixen res. Clar, llavors allà s'acumula normalment bastant brutícia. Vinga, res més i moltes gràcies. Doncs gràcies, Alfredo. La senyora Aurora Bolaños.
Bueno, yo prácticamente vengo a reclamar lo mismo que ha dicho ahora el presidente. Las motos aparcados en la calle Badal, los carros de chatarra, la suciedad que toda la gente come y lo tira allí, los gitanos que vienen allí también todos se recogen, los que nos han puesto en el 123 comen allí, tiran toda la calle y no les digas nada. Luego también están los perros sueltos, el pipí, los excrementos, toda esa zona de la calle Badal es insalubre total, total. En su día se nos dijo que se iba a hacer esta rambla. No se parece en nada a lo que tenemos ahora, en nada. Después se nos dijo que cuando arreglaran la de la calle, la de San, se harían zonas verdes. No se ha hecho nada, simplemente una empinada y encima han puesto un banco que no se puede la gente sentar porque está así inclinado para abajo. Y por último también lo de la calle Begur. Esta calle es la calle más transitada de todo Barcelona por el Mediterráneo, por los colegios. Niños que van, que no pueden pasar por la acera. Personas con sillas de ruedas que van por medio de la calle porque no hay espacio. Hay dos pósters de luz que no se puede pasar. Y es la última calle, cada vez que pedimos esto siempre dicen que no hay dinero para esta calle. Cuando están arreglando calles que está muy bien. Y esta calle, nunca hay dinero, y es la calle peor de Barcelona y la más transitada. Primero por los colegios, los niños que vienen al Mediterráneo, a las piscinas. La gente que no puede moverse y no puede ir por las aceras. Y esta calle no se arregla nunca. Siempre están diciendo que no hay dinero. ¿Qué es lo que pasa en esa zona? Todo el rincón de porquería, toda la gente que no sirve, nos la mandan para allá. Y ahí no pasa ni vigilancias ni nada. Está sucísimo. Huele a todo, porque los perros ya no recogen la porquería, las motos las dejan dentro de la rambla, los rumanos vienen con los carros, allí también los dejan. Ayer paseábamos de una rambla, de la rambla Badal, subimos hasta el Corte Inglés y hay categorías de rambla. La de la calle Brasil le podemos dar un 6, la de Lascor le podemos dar un 10 y la de Badal no le doy ni un 2. O sea, ¿qué es lo que pasa? O sea, normativas de este barrio, ¿qué no son? ¿Qué no hay? ¿Cuáles son? Porque aquí es un rincón de porquería. Toda la gente come, toda la gente tira la basura. Todos los perros de Barcelona, incluso ya no los del barrio, de todo Barcelona, vienen a mear allí. No hay pipicán, no se les puede obligar a que haya unos pipicán, a que haya unas normativas y que se cumplan. Porque la mayoría de los perros, estoy segura también, que ni cumplen las normativas esenciales de la vacunación, del censo, nada más, todo cabe, no sé si vale, pero todo cabe. Y bueno, y nada más, que lo tengan en cuenta y que nos tengan en cuenta también al barrio este, que está muy dejado, ¿eh? Gracias. Gracias. Señor Thompson. Bona tarda, senyora regidora, bona tarda a tothom. Hablo en representación de voluntarios de Sants en nombre de los casi 2.900 firmantes en nuestra petición Justicia Gato Suanche. Señora regidora, los funcionarios que insultan a los muertos son una vergüenza para la administración pública. Y los políticos que permiten que los funcionarios insulten a los muertos son una vergüenza para la democracia. En mayo 2015, públicamente en su carta al periódico, dos funcionarios directores de la OPAP, la Protección Animal y Servicios Públicos, ningunearon a una vecina fallecida de Poble-sec, la señora Suanche Schnare, que colaboró 11 años con el ayuntamiento en el control humanitario de los gatos de Montjuïc, y hicieron creer algo falso sobre la recogida de sus gatos en acogida. Blanquito no murió dentro del piso. Blanquito saltó al vacío porque el equipo de recogida de la OPAP dejó 4 gatos atrás. ¿Cómo van a evitar repeticiones de su fallo si 2 años después
todavía no reconocen su fallo. Si estos funcionarios no tenían la intención de insultar y engañar, ya hace tiempo que habrían rectificado. Cuando la gran mayoría de nuestros políticos tiene demasiado miedo de una bronca con sus sindicatos para defender la dignidad de la persona y la integridad de la administración pública, Barcelona tiene un problema político muy gordo. La declaración presentada por el conseller portavoz del Partido Popular y firmada por sus homólogos de la CUP y Ciutadans para que la OPAP rectifique, era necesaria porque las medidas tomadas por usted no tenían ninguna forma de eficacia. Y ahora usted descalifica nuestra petición como una cacería de funcionarios. Señora regidora, en este distrito hay dos bloques políticos muy distintos. Uno de partidos de la izquierda, el centro y la derecha a favor de la independencia de Cataluña y en contra. El otro de partidos de la izquierda y el centro derecha a favor de la independencia de Cataluña y en contra. La diferencia entre los dos es que uno defiende la dignidad de las personas y el otro no. Llegan las municipales de 2019. No vamos a olvidarnos de quién es quién. En memoria de Swanche y sus 11 años de voluntariado. La señora Josefa Bernal. Mira, soc de la placeta de la Vidriera, que sempre m'he preocupat molt per la placeta de la Vidriera, perquè un temps enrere havia molta droga i tot això s'ha pogut evitar una mica. Però ara vinc perquè hi ha un bar que fa cantonada, carrer Gallarre, placeta de la Vidriera, i s'han posat uns ocupes. Hi ha un matrimoni que té una nena, ella està embastat, no surten de dia, surten de nit, a la font que hi ha, renten la roba. ¿Vale? Entonces les veïnes s'han queixat, m'han vingut a mi, que saben que sóc de l'associació, i jo vinc al nom d'elles. ¿Vale? Entonces és el que puc dir. De moment només dic això, quan torni a vindre diré més de la placeta de la Vidriera. ¿Eh? ¿Vale? ¿Està? Ho han notat, no? Gràcies. Bé, la següent paraules del senyor Abdó Florencio Pavia. Bona tarda. En principi seré més breu que el darrer Consell de Barri de la Marina. I també, referim a aquest Consell, voldria que totes les preguntes i reivindicacions i coses dels veïns rebre resposta, perquè ens van contestar algunes, però no totes. Després, en principi, també volíem felicitar els Mossos d'Esquadra, ja ho farem extensiu amb ells la setmana que ve, per la neteja que han fet per al nostre barri. Ara és qüestió de no baixar la guàrdia i continuar amb la feina que han fet. Amb el darrer Consell de Barri del dia 27 de març vam denunciar que a l'entrada als Jardins de la Mediterrània n'hi havia unes tanques d'unes obres que estaven allà, van fer durant uns dies, va quedar la tanca i continua encara. I d'això ja ha passat
doncs, 6 mesos des que van començar les obres i no s'ha tocat res. Allò és un perill per la gent que passa i, a més, per la brutícia que s'acumula. A més, amb aquesta tanca, segons denúncia feta a la Bústia Ciutadana, amb el codi 3695DZD, per ells consta que està reparada i, en canvi, continua igual. Per el que veig, a nivell de, no només de les marines, sinó de tot el districte, tenim problemes amb els recollidors de ferralla, direm aquest nom, perquè si diem romanesos o gitanos romanesos o el que sigui, ofenem a la sensibilitat d'algunes persones, els direm recollidors de ferralla. Això, canviem el nom, posem el que sigui, però la molèstia continua sent la mateixa. Volem que s'actuï d'alguna manera i que es vegin els resultats. A la plaça de la Marina continuem tenint la juerga de diferents, no sé si dir-li col·lectius, de diferents persones, algunes d'origen sud-americà, que fan juerga fins a les 4, a les 5 de la matinada, no deixant dormir els veïns. Això també ja ho vaig dir al darrer Consell de Barri. Una altra cosa, la tanca de Prusultra, que em vas dir, Esther, que ja no estava, la Teresa Esteve té una fotografia del dia següent amb un cotxe i la tanca igual. Hem parlat amb ells, han dit que la tanca és una seguretat pels veïns i trobem correcta una manera d'eliminar la tanca, i és posant fitons en comandament per als veïns. Es talla la circulació del trànsit i no tenim cap problema. Accés veïnal, punto. I parlant del barri de Prusultra, el dia 4 de maig es va posar un parterre nou. Com que encara tenien garantia, doncs es van posar un parterre nou. 2 mesos després està per tornar a col·locar. O sigui, jo no sé si és que Parcs i Jardins no fan el seu manteniment o si l'empresa han tornat a fallar el sistema de l'aigua. Avui he sigut breu. Doncs gràcies. La darrera paraula és del senyor Vicenç Larrotja. Endavant, Vicenç. Molt bona tarda. Avui no tindria que estar aquí, tindria que estar disfrutant d'una mica de desconnexió, aprofitant que la meva feina d'avi pues, em podia lliurar per un parell de dies, però sóc un damnificat de TMB, donat que a l'AC16 ha trigat aquest migdia mitja hora en passar per la parada de la Gran Via, per tant, un enllaç amb un autocar que tenia que agafar a l'he perdut, però és que les queixes que ens estan arribant darrerament és que els autobusos que serveixen a la Marina últimament porten un descontrol terrible. Un altre veí m'ha passat que avui ha trigat quasi 25 minuts per agafar un 109 a Sants, quan la parada, com el meu cas que m'ha passat també, la parada anava dient que arribaria l'autobús, però l'autobús no venia. D'avances, bueno, potser és que jo tenia que haver sortit abans, potser el fet de que el fet servir només bici i cames no estic acostumat a aquestes coses, però bueno, la queixa queda. Ens estan arribant queixes de veïns que truquen a la Guàrdia Urbana i a l'hora de la veritat no se'ls diu que prenen nota, però la Guàrdia Urbana ni apareix ni se'ls dona una explicació, almenys de dir, escolti, mira que no podem vindre, etc. Això està creant un desprestigi de la Guàrdia Urbana que no és el que ens interessa a tots. I per altra banda, queixes que he intentat fer per la web, hi ha una sèrie de dades, sobretot falla molt quan et diuen des de quin telèfon has trucat. Clar, com que no et deixa introduir l'opció del 112, per tant ja no pots continuar a fer la queixa per mediació de la web. Això, per favor, rectifiqui-ho. Per un altre cantó, ens estan arribant queixes de que de retards en el pagament de l'ajut al lloguer. La persona que demana l'ajut al lloguer és per alguna cosa, és perquè
té dificultats a pagar-lo. Si a sobre se li enredereix un mes o més, lògicament li crea un greu problema. A veure, sisplau, agilitzeu aquest tema. Et do més o menys a dir d'això. Des de l'associació veïnal, des de la coordinadora, ens hem estat queixant de punts molt concrets de venda, o sigui, de venda il·legal. A il·legal ens referim a comercial, no? No veiem cap actuació amb al respecte. Home, sisplau, perquè al final la percepció veïnal és que o Guàrdia Urbana no actua o no hi ha cap interès en això tallar-ho. I a veure, sisplau, el grup afí a l'actual govern, durant l'anterior legislatura va insistir molt i va anar molt bé de que es tirés endavant la taula de mobilitat. Sin embargo, portem la tira sense taula de mobilitat. Per favor, encara que no hi hagi temes, en realitat hi ha temes per parlar a la taula de mobilitat. I una altra última cosa, sisplau. Entenc que com a govern municipal no es poden posicionar ni cap al sí ni cap al no amb el proper referèndum, que afortunadament jo crec que es farà. Però, home, la indefinició, prestarem locals municipals per un altre cantó, no ho veiem clar? No. O s'està o no s'està. Si es fa, els seus resultats s'acceptaran o no s'acceptaran. Però indefinició no, sisplau. Gràcies. Molt bé, doncs amb això acabem amb aquesta intervenció. Donem per finalitzades les qüestions que s'han plantejat. Li passo la paraula a la regidora. Bé, ens dividim la intervenció amb l'Esther, que potser té també alguns altres temes a comentar. Amb el Josep ens veurem aquesta setmana. Entenc que aquests són els temes per avançats que també portarem a la reunió. Si no, òbviament és una reunió oberta on podem comentar doncs, els diferents temes. Passarem les demandes que es plantegen en aquest informe i les fotografies que s'adjunten. També, doncs, com tenim el número d'incidència, mirarem durant aquests dies en quin estat es troben aquestes incidències i quina és l'actuació que s'està fent, si s'està fent amb la placeta o amb la zona del carrer Finlàndia en matèria de motos. És cert que és una zona on hi ha dificultat per aparcar i hem de veure si és correcte i si no com solucionar-ho, també la incidència que comenta. I passem nota també als serveis que s'encarreguen en temes de neteja en relació al Pipicant de la plaça Can Mantega i agrair doncs, a l'elaboració del material i la facilitat que ens posa per poder veure a què es refereix i quines són les demandes específiques. Sobre l'H10 crec que comentarà alguna cosa l'Esther, jo no he acabat de veure a què ens estàvem referint. S'ha referit diverses vegades al tema del metro. Òbviament, com a govern municipal ens preocupa moltíssim. No només és un tema i s'està personalitzant molt en unes persones de govern o unes altres, crec que aquí ens estem volcant tots i totes. No tenim una política d'externalitzacions en aquest Ajuntament, de fet crec que tot el contrari. Òbviament es diuen moltes coses i es parla molt. Hem revertit almenys la tendència externalitzadora en escoles bressol, hem internalitzat els serveis o els dos serveis principals de violències masclistes i atenció a les dones, estem estudiant altres internalitzacions i per tant aquesta sí és l'aposta. Tampoc coincideixo que sigui l'única manera i per tant aquí diferenciar el que són serveis essencials o quins són aquells serveis que pensem que s'ha de gestionar directament i quines no, empreses o empreses del tercer sector que també doncs, poden fer bona feina i jo li asseguro que els processos d'internalització són molt complicats, els he patit aquest any i s'han d'estudiar molt bé, són experiments d'alguna manera també i per tant això s'ha de plantejar. Ara bé, a l'hora de crear nous serveis sí que ens mirem molt doncs, que aquestes polítiques siguin coherents i per tant no n'hi ha una política d'externalitzacions.
també dir, les negociacions no estaven plantejant retallades ni de personal, ni de sou, ni d'acomiadaments. Estem treballant sota unes negociacions d'un conveni que manté i que amplia les condicions i, per tant, aquí tot el govern està posant tots els esforços per aconseguir que n'hi hagi un acord que no sempre està a les nostres mans i que parlar de convenis de TMB no és senzill. I això ho sabem nosaltres ara, però ho saben els anteriors governs i crec que la ciutadania és cert que ens preocupa molt i no és un tema directament meu, però volia fer esment perquè n'hi ha hagut tres o quatre persones, veïns i veïnes, preocupats i, òbviament, a nosaltres també ens preocupa i ens afecta. Tercera fase, insistir, ho deia l'Alfredo, també el tema de la vaga del metro que comentava l'Alfredo, de la tercera fase, és que sí que s'ha informat, és que no és que no s'hagi informat, és que des del gener o des de l'última reunió s'han anat fent els processos del que s'havia parlat i tindrem temps el dia 20 per revisar l'acte o per veure exactament què és el que no i intentar doncs, fer-ho el millor possible, que al final és un interès de tothom, dels veïns que estan afectats, de les associacions de veïns que esteu treballant i que esteu a sobre, la meva i la de tot l'equip tècnic i polític del districte. El tema de la Rambla Badal a la part de carretera de Sants Vies del Tren ja s'ha començat a treballar, dèiem d'intentar fer alguna intervenció més d'algun tipus d'urbanisme, no una reurbanització sencera, però mentre fem aquest procés intentar fer alguna millora, perquè és cert, i ho deia una altra veïna, és que aquesta part, jo no diria que les Corts és un 10, o quan jo estava a les Corts els veïns no ho veien un 10, però és cert que n'hi ha un manteniment i que n'hi ha doncs, un espai verd molt cuidat i en bones condicions i la part de baix es mereix estar a les mateixes condicions. Es va provar en aquell moment, des de llavors, òbviament, i això per altres comentaris que han anat sortint, el pressupost del districte és limitat, no és infinit, es prioritzen obres. Crec que era l'Aurora. Aurora comentava sobre el carrer Begur, no? Per exemple, i després torno a l'Alfredo, no he acabat, però per acabar amb el tema d'obres, hem de prioritzar obres. Apuntem carrer Begur i apuntem la seva demanda, s'ha estat intervenint a Casteràs, a Càceres, a Canalejas, no és un sector oblidat, és un sector on es van fent, prioritzant, i ens apuntem doncs, Begur, també amb carrer Escandi, vaja, que s'està treballant en la millora de l'espai públic, però és cert que no tenim aquest pressupost infinit i no podem fer totes les obres. S'aprova aquella part, veiem també una necessitat a Rambla Badal, doncs intentem fer-ho, però vaja, coneixeu també el sistema que tenim de redacció de projectes, licitació d'obres i la dificultat que n'hi ha en tenir les coses tan ràpid com ens agradaria. Deia també la Rambla de Sants. La Rambla de Sants i el manteniment de la Rambla de Sants i la incidència de gossos en el seu dia també es va plantejar si es podria o no es podria fer allà un altre ús com un pipicant. I n'hi ha una necessitat, i això és una realitat, i no ho dic jo, és una necessitat de donar també espais als gossos i espais de qualitat. I tenim els que tenim, i els amos i les ames dels gossos doncs, tenen també necessitat d'anar-hi a un espai o a un altre. Aquí van perdre una oportunitat, no va haver-hi consens i, òbviament, no s'han de fer les coses a la força, podríem haver-ne tingut un. Ara farem un a priorat, serà petit, no arribarà, haurem de seguir estudiant a quins espais enviem aquests amos i aquestes ames de gossos que volen sortir a passejar, perquè tenim un número importantíssim de gossos. Vostè explicava ara doncs, tota la part negativa, doncs, també fan molta companyia i també doncs, moltes persones i famílies decideixen tenir-ne gossos i hem de tenir espais de qualitat. I si no, el que passa és que ens gastem moltíssim en un manteniment de la Rambla de Sants perquè els gossos acaben jugant i destrossant el mobiliari i destrossant els parcs. Deia això l'Alfredo també, Maga de Metro, Canalejas, Sant Antoni... Bueno, alguns temes tècnics, Alfredo, ens ho hem apuntat per respondre per escrit, que eren com coses que ens hem quedat una mica de exactament quin carrer, quin número, però ara ens ho mirem i et responem. Això, Begur, el tema de motos... Sí, en general ens ajuda molt també, com feia el Josep, i això ho expliquem també als consells de barri, quan ens intenteu donar com un espai determinat. No? Pues està passant a les motos a la vorera a Finlàndia. Això ens ajuda molt perquè sabem que tenim un problema de motos. De fet, vaja, és una de les accions que està treballant mobilitat, intentar treure motos de vorera i, per tant, fer també més espais perquè n'hi hagi aparcament fora de vorera i les voreres siguin pels vianants.
Però és cert que si ens dius doncs n'hi ha un punt determinat o una intervenció determinada amb temes de gent que està recollint ferralla o està de més, ens ajuda molt, si no, òbviament, anem fent intervencions des de prevenció, l'equip tècnic, policia de proximitat, amb temes que, com dèiem abans, són molt complexos. El senyor Green, jo crec que ha respondit àmpliament moltes vegades sobre aquest tema, lo hizo el anterior regidor, lo hizo la señora teniente de alcalde de Ecología Urbana, lo he hecho yo, lo he hecho por escrito, lo he hecho en oral y me atengo a las mismas y a los mismos comentarios que he hecho hasta el día de hoy. Sobre el local de Gallarre, també comentava la senyora Josefa, intentem, crec que ja ha agafat la direcció exacta que ens faltava, doncs preguntant, passem informació via serveis socials, veure si tenim menors, que és el que semblava, perdó, si hi ha menors, si n'hi ha menors i és una parella per fer la intervenció amb serveis socials i en tot cas agafar el número per intentar doncs, acabar amb aquesta problemàtica que està causant també al veïnat i li passo la... Bueno, no, abans de passar-li la paraula a l'Ester, sí que m'agradaria fer una... Vaja, m'heu escoltat moltes vegades parlar de l'acció i de la feina que fa la Guàrdia Urbana en aquest districte. Reconèixer també que ens falten efectius i que crec que doncs, aquest any intentarem augmentar la plantilla, igual que estem augmentant el número d'hores i això és gràcies a l'esforç de l'equip de la Guàrdia Urbana del districte que també ha decidit fer més hores i dedicar-se com a servei públic a aquest districte. Crec que qui intenta desprestigiar és qui torna i torna i torna a repetir el mateix discurs de que la Guàrdia Urbana no dona resposta, que la Guàrdia Urbana no està, que la Guàrdia Urbana no li dona a un cas un seguiment determinat. Si existeix un cas, perquè per això coordinem amb Guàrdia Urbana i per això tenim taules policials i per això treballem i som un equip en aquest districte, si n'hi ha un cas, com passa amb serveis tècnics, en llicències, on no n'hi ha hagut un seguiment, dieu-nos el cas, ho treballarem amb els companys i amb les companyes de la Guàrdia Urbana que estan fent una feinada, deixem de repetir que no es fa res i que no venen i que no responen perquè no és cert, perquè jo tinc tots els informes de la Guàrdia Urbana i és espectacular la feina que es fa amb els efectius que tenim i deixem de repetir que s'està intentant desprestigiar perquè són justament aquests comentaris els que intenten desprestigiar un cos com la Guàrdia Urbana a qui li hem d'agrair les moltíssimes hores que es dedica i la feinada que fa en aquest districte. Amb el tema de l'H10 que demanava, vostè preguntava si sabíem que l'H10 arribava a la plaça de Sants. Doncs sí, no només ho sabem nosaltres, sinó amb els veïns i veïnes que han estat a les reunions que s'han fet i que se'ls ha explicat a la nova xarxa de bus. I això és el que he entès de la seva pregunta. No sé si vol algun aclariment més. En quant a que no donem les respostes o que donarem les respostes del Consell de Barri, saps que sempre les donem i saps que no només les donem, sinó que a més en el següent Consell de Barri portem i fem un repàs de les coses que s'han demanat al Consell de Barri anterior, públicament diem el que hem fet i el que no hem fet. Això ho saps perquè ho estem fent des de fa molt de temps. Als Jardins de la Mediterrània demanarem i a més en aquest cas em comprometo a passar jo a veure aquesta tanca perquè des dels serveis tècnics ens van dir que estaven traient-la ja. Tu dius que no, jo aniré a mirar-ho per veure què passa amb aquesta tanca. Si parlem de la mateixa, si hi ha algun problema. La tanca de Plus Ultra. La tanca de Plus Ultra, després parlant amb les persones de prevenció, ens van dir que s'havia parlat, és cert, s'ha parlat amb la gent del culte, aquesta tanca la posen quan hi ha molta gent i han considerat des dels serveis d'agents cívics i prevenció que no hi ha cap problema perquè quan hi ha molta gent i per tant pot haver-hi algun tipus de perill, posin la tanca. Això el que ens han dit després de per tant, no ha d'estar sempre, això sí, que per això l'havien tret, no ha d'estar sempre, però s'ha arribat a aquest acord. El que haurem de fer és veure que aquest acord es compleixi amb els trets, amb les condicions en les que van pactar amb els agents. Parcs i Jardins, es va arreglar aquell trosset de placeta. Parcs i Jardins, el que ja ens van dir en aquell moment és que ens arreglaran tantes vegades com calgui, però que hi ha un problema també
de com s'està utilitzant. Per tant, és un tema que haurem de treballar entre tots, no només amb uns quants, entre tots, perquè ens també ens van comentar com s'estava utilitzant per part de tot el veïnat de Plus Ultra. Anirem a veure què és el que passa. La GUP t'anava a contestar, ho ha fet perfectament la regidora, per tant, jo només, quan comentaves que hi ha intervencions al barri pel tema de la droga, en 3 mesos n'hem tingut 2 i de bastant grosses. Això vol dir que es treballa, que no s'explica fil parlant del que es fa, però que sí que s'està treballant en aquest tema. Els ajuts al lloguer, el cas que tingui, sisplau, que ens comenti la persona interessada, perquè són temes personals, perquè habitatge puguem veure què és el que ha passat en aquest cas, perquè no està passant habitualment, no tenim aquestes queixes, està justament per la sensibilitat. Llavors, si hi ha un cas puntual, que la persona ens ho vingui a comentar. I la taula de mobilitat vam explicar quan es convocaria. De fet, estem buscant data, vam dir que es convocaria en quan haguéssim fet el contracte de l'estudi de mobilitat del barri, haguéssim vist els criteris. Vam dir que seria després de l'estiu, ho vam dir, per tant l'estiu encara no ha passat, s'espera poder-la convocar, vam dir, a finals de setembre, a principis d'octubre, dona'ns el temps de convocar-lo. Sí, m'he deixat de contestar al Vicenç amb el tema de l'1 d'octubre i no voldria jo que semblés que aquesta regidora no vol donar la cara amb aquesta pregunta, com es va fer també el dia del plenari. Jo crec que no n'hi ha cap dubte en el nostre espai polític, en l'espai polític en el que jo participo de la defensa del referèndum. Crec que no n'hi ha cap dubte i crec que això és el que hem defensat i el que defensarem i el que hem estat treballant durant aquest temps, tant a nivell municipal com a nivell de Catalunya. Si vostè em pot respondre a totes les preguntes que tenim, o quan ho faci el govern de la Generalitat, en quines condicions, quines urnes, en quin marc, llavors podrem parlar, però tota la voluntat de garantir que es pugui votar al districte de Sants Montjuïc està tot el meu compromís. Deixeu de mirar els espais polítics on hi ha confrontació partidista, on hi ha pors de que agafarem certs espais, comencem a mirar el Partit Popular, que és qui està actuant, qui està buscant la confrontació, qui s'està oposant al dret a decidir del poble català, que és el Partit Popular i no som els comuns o les comuns. Jo, evidentment, no comparteixo el tema aquest, com molt ben saben, però també els hi haig de dir que l'acord de govern de la ciutat de Barcelona, que en aquests moments sostenen Barcelona en Comú i PSC, els temes aquests queden al marge de l'acord de govern, perquè és un acord de govern fet en clau Barcelona, des de Barcelona i per treballar per Barcelona. La de més coses, doncs, quan arribin ja ens decidirem, quan es decideixen escriure i no fer oralment totes les declaracions i tot el que s'està fent sense concrecions. Bé, dit això, doncs, hem acabat ja l'audiència pública i ens veiem demà a la festa del Poble Sec. Thank you.